com esteu? Una salutació per partit de tornada, pel Quim i en especial, com no, pel Presi, el Josep Maria Andreu, que m'agradaria saber si ha deixat de fumar. I no és per posar-lo ara en un moment delicat, no, però és que recordo moltes i moltes vegades de parlar amb ell. Presi, vols dir que no fumes massa? Ell diu, sí, sí, Danai, tens raó. La meva dona ja m'ho diu, que ho he de deixar, però és que els nervis... Heu vist algú, jo no conec ningú, a part del nostre estimat Rafita González, que pateixi més que el Presi, que el Josep Maria Andreu. Espero que ho porti millor, perquè enguany la cosa pinta bé, encara que ara mateix no estiguem allò a dalt de tot, crec que enguany sí. I si cal, tornarem a patir com a Llagostera, però enguany no ens robaran. Que tinc moltes ganes de que les coses vagin bé, i sé que aniran bé, des de Madrid i des de Barcelona, una nastiquera més, donant força i tots els ànims al Josep Maria Andreu, que potser ja ha deixat de fumar, tant de bo, al Quim Pons i al partit de tornada. Una abraçada. Muah.